també cal entendre quines eren les característiques materials del moment històric. Possiblement, l'any 78 tampoc es podien fer moltes més coses. Imagina, jo era molt xicot en aquella època, però tampoc es podien fer moltes més coses si estudiem el context històric. I ara comencem a parlar del futur. Quin és el futur que ens espera? L'única eixida democràtica que tenim a esta crisi de legitimitat és apostar per una activació democràtica de la voluntat popular i refundar un estat basat en la voluntat de les persones. Bé, moltes gràcies. Para lograr un acuerdo que nos permita pensar en el futuro de nuestro país, hace falta blindar constitucionalmente los derechos sociales. Todo el mundo cuando habla dice que le parece muy bien el derecho a la educación, el derecho a la sanidad y el derecho a la vivienda. Nosotros decimos que esos derechos tienen que estar blindados constitucionalmente.